des de l'associació Hàbitats hem col·laborat en la primera fase, la fase com d'anàlisi i l'estat ecològic del riu, aportant les dades del nostre projecte, que és Projecte Rius, que coordinem fa 25 anys, una mica per ampliar aquesta fotografia que feien els voluntaris de Llegim el Riu de la mà dels investigadors de la UB, no? De FemLab, amb l'aplicació de RiuNet. A més, també hem participat en aquesta segona fase, que seria la cocreació de propostes, en què dinamitzem les sessions on volem tornar a reunir tots aquests actors que han participat del projecte, ajuntaments d'una banda, les biblioteques, la ciutadania i els investigadors o gent que formen part, tècnics d'entitats, en aquest cas de custòdia del territori o ambientals. En aquestes sessions el que busquem és, en base a les problemàtiques que es detecten en l'anàlisi previ, treballar una mica en plantejar propostes de millora, petites propostes de projectes, d'iniciatives que puguin anar a resoldre, no?, a treballar en aquells impactes que veiem que afecten el riu en cada un dels municipis. Creiem que està tenint molt bona acollida i que aquestes sessions de retorn estan sent interessants, engrescadores, la gent està participant molt. S'ha vist també una molt bona predisposició dels ajuntaments i de la biblioteca, no?, com a gestors, però també com a font de recursos per posar en marxa iniciatives que potser depenguin més d'ells. Estan també predisposats a fer la seva part i a respondre a les inquietuds que la ciutadania ha expressat. Així que sembla que sí que sortim amb compromisos i que té tota la pinta que arribaran a bon port.